Bon dia, el meu nom és Isabel Costa Renart i soc veïna del Poble Sec des de sempre. Mira, als anys 20, el meu avi matern, que es deia Robert Renart Mercader, era músic i vivia a la Bisbal de l'Empordà. Ell havia nascut a Celrà, però després ja es havia traslladat de nen a la Bisbal a fer estudis de música perquè la seva família ja eren músics i aleshores tant ell com els seus germans els van enviar a la Bisbal a estudiar música. I va fer estudis de solfeig i de clarinet i de tenora. Aleshores, estant a la Bisbal, doncs ja es va casar i allà va treballar de músic també, van formar una cobla que es deia Nova Harmonia, però treballant a la Bisbal i casat ja i esperant la primera filla, que era la meva mare, doncs els va sortir l'oportunitat de venir a opositar a la Banda Municipal de Barcelona, perquè en aquell moment la banda municipal va obrir la instrumentació de tot el seu àmbit de música a instruments de vent. I aleshores ell, com a tenora i clarinet, doncs va venir. I primer el van agafar com a interí i l'any següent va opositar i ja va tenir la seva plaça com a mestre de tenora i clarinet a la banda. I aquí es va quedar, i per això van venir a Barcelona. Aleshores, primer ell va venir sol. Després, al cap d'un temps, ja va venir amb la meva àvia i la meva mare i van agafar un pis al carrer Bellhonrat número 17. Van viure allà fins que l'any 1936 a la vorera de davant, el número 20 del mateix carrer Bellhonrat, es va construir una casa nova i aleshores van canviar de pis i van agafar un pis de lloguer. En aquell cas tot era lloguer pràcticament. Van agafar un pis de lloguer a Bellhonrat 20. I allà és on van viure tota la vida. Va néixer el 1894. Sí. Va venir amb 30 anys, 30-31 anys. Es va casar amb 30 anys o així. A veure, tota la vida que vaig viure allà fins que em vaig casar i sempre més, quan ara continuo vivint al Poble Sec i continuo vivint molt a prop del carrer Bellhonrat, però en un altre carrer. I sempre el carrer Bellhonrat per mi és una referència, la plaça Santa Madrona que està a dalt també ho és, i sempre que passo per allà sempre em ve el record o em venen a mi a trobar gent que parlen de la meva mare, de l'Esperanceta, perquè la meva mare va ser mestra i aleshores treballava allà en una escola d'Olavarri també i quan em parlen de l'Esperanceta m'emociono. El Poble Sec ha estat sempre un barri d'això, d'acollida, de gent que vol saber dels altres, que hi ha molta relació. Jo recordo quan vivia a casa dels meus pares, encara que era soltera, de vegades no havia arribat ni a casa ni a l'escala que ja em deia la veïna: «Ei, ta mare no hi és, ta mare m'ha dit que no sé què, que aquí, que allà, o mira, tens les claus aquí». És com un poble, igual que un poble. Igual que un poble, la relació sempre havia estat així molt... I no fessis res mal fet perquè s'assabentava tothom. El tema positiu és això, la millora de la seva carrera musical, perquè ell era un gran tenora i un gran clarinetista. I suposo que aquesta part positiva de poder viure de la música i gaudir de la música, que és el que a ell li agradava, això m'imagino que va ser el positiu. El negatiu, sí, potser sí, deixar l'Empordà, però hi anaven molt, hi anaven molt perquè sempre hi hem tingut molt vincle, encara hi tinc família allà i ella... La meva mare, al ser filla única, es feia molt amb les seves cosines, que en tenia una colla. I per això sempre o l'enviaven de vegades a passar temporades a la Bisbal. Per tant, allà hi tenia els avis. No hi va haver un oblit de la procedència, no hi va haver mai aquest oblit, al contrari. Mira, ara no fa gaire hem fet un grup de WhatsApp que ens diem els cosinets Colls, perquè la meva mare era Esperança Renart Colls. Doncs totes aquestes cosines són Colls. I els fills d'aquestes cosines només en queda una viva. Però totes havien tingut fills. Per tant, amb tots aquests fills, que amb alguns ens veiem més i amb altres menys, però ara ens hem fet un grup i ens parlem i ens expliquem coses i ens mantenim en contacte. Jo em sento del Poble Sec i me'n sento molt orgullosa de ser del Poble Sec. I m'he escolaritzat aquí i he treballat aquí els últims 20 anys de la meva vida. Vaig ser la directora de l'escola Poble Sec, allà al passeig de l'Exposició, i per tant els últims 20 anys els he passat professionalment també al meu barri. Les meves filles s'han escolaritzat en una escola pública del Poble Sec
I per tant doncs, me'n sento molt contenta i m'estimo molt el Poble Sec. Ara potser és un carrer més mort, però en aquell moment, i quan el pregó que vam fer el 2019 amb la Júlia vam començar a recordar botigues que hi havia tant a la seva zona com a la meva, el carrer Vallhonrat era un carrer vivíssim de botigues, però vivíssim. I no només Vallhonrat, Fonolrada, Grasses, plaça Santa Madrona, Ricard, el tros de paral·lel que agafa tot el que és entre Vallhonrat i Fonolrada, i ara no tant, però en aquell moment, que si la lleteria, que si la merceria, que si la polleria, que si la carnisseria, que si la bacallaneria, que si una altra lleteria més amunt, que si la botiga de sabates, que si la botiga de plats i olles, que si el forn, més amunt un altre forn, però ple de botigues i de vida, no? Ell va col·laborar amb la construcció, no manualment, perquè ell era músic i per tant, però sí pagant, com a veí, amb la construcció del refugi que hi va haver antiaeri al passatge Prunera. I hi ha papers doncs, que ho demostren que es demanava la col·laboració dels veïns perquè s'havia de construir, perquè doncs, hi havia molts atacs aeris i per tant, al barri se'n van fer molts de refugis. Ara només queda el del carrer Nou de la Rambla, no? Però n'hi havia. I el passatge Prunera, just a Vallhonrat 20 fa cantonada amb passatge Prunera, per tant, just allà a passatge Prunera hi va haver aquest refugi on la gent baixava quan hi havia un atac de bomba o una alarma. El meu avi també va veure perjudicat, va ser quan era funcionari de l'Ajuntament, la banda municipal era la banda de la Generalitat i per tant era la banda de l'Ajuntament també. Va ser un dels funcionaris depurats, per tant ja també tenim l'expedient a casa de quan el van depurar. O sigui, va estar un temps que no va poder tocar, després el tribunal suposo que va tenir els padrins adequats com perquè al final el depuressin positivament i pogués tornar a exercir com a músic, però va haver un temps que no va poder. L'àvia era de la Bisbal, Aurèlia Colls Perals, que és aquesta que tenia un munt de germanes i són aquestes fills de cosins de la banda aquesta, de la banda materna de la meva mare. De la banda del meu avi aquest eren una altra família, Robert Renard, amb un germà que es deia Artur, que també era músic, però se'n va anar cap a Itàlia perquè un tiet seu era empresari del suro, a la Bisbal i a l'Empordà treballava molt el suro, i tenia una delegació a Gènova, i aleshores se'n va anar cap a Gènova a fer de representant de la fàbrica del tio, del Robert Mercader. I es va casar amb una italiana. I la meva mare tenia una cosina a Itàlia que s'estimava molt, la Fernanda. Ens vam fer molt amb la Fernanda. I a més era molt curiós també perquè al viure una a Barcelona i l'altra a Itàlia, i en aquell moment, clar, en aquell moment no hi havia el que ara hi ha. No es van conèixer fins que van ser grans. S'escrivien, però no es van conèixer físicament fins que van ser grans. I la meva mare l'any 1950 va anar a Itàlia, que va ser l'any sant, i aleshores amb una amiga i un amic els van deixar marxar cap a Itàlia amb el permís del pare, també hi ha papers a casa que el meu avi va haver de firmar conforme la seva filla tenia el permís per marxar a Itàlia, passar vacances, i allà va ser quan va conèixer la seva cosina Fernanda. Va morir la meva mare i jo vaig trucar a la Fernanda per dir-li i ella em va contestar i em va dir, ahir es va morir el Gino, el seu marit. O sigui, el dia abans que es va morir la meva mare es va morir el seu marit. Ens ho vam dir, no sé, com una cosa allò de dir, ostres. I aleshores, al cap d'uns dies, quan el meu pare es va refer una mica, ens vam anar cap a Itàlia a veure la Fernanda. Vam portar el marit amb les nenes, jo tinc dues filles, ens en vam anar tots amb el meu pare, el vam prendre cap a Itàlia, a Genova, a veure la Fernanda, que s'havia quedat viuda, i ell viudo. I va estar molt bé perquè van estar junts els dos, van poder fer un dol, doncs molts canvis, no? Molts canvis. Quan jo vaig arribar a l'escola, llavors es deia Escola Colegio Nacional Carlos I, i després Carles I, sí que hi havia ja una migració, sí que hi havia ja un volum d'alumnat que ja no era autòcton, que en diem, però era d'una migració més magrebina, hi havia algun sud-americà, però no tants. Però amb el temps, des del 2001 que jo vaig arribar fins al 2021, quan em vaig jubilar, el canvi va ser brutal.
brutal, d'una onada de gent procedent de Pakistan, procedent de República Dominicana, sobretot molt sud-americà, després ja europeu, però no tant, però una onada molt gran, un canvi molt gran. Però jo sempre me l'he pres aquest canvi amb riquesa. De fet, el lema que vam posar en la pàgina web de l'escola i que ens l'hem cregut sempre era la diversitat és la riquesa de l'escola, perquè ha de ser així. I vam lluitar perquè fos així també l'escola. L'escola, en aquell moment, Carles I era una escola gueto, una escola que només rebia alumnat procedent de fora, i l'escola del carrer Lleida, mossèn Jacint Verdaguer, el mateix. I en canvi les dues escoles públiques de la muntanya eren les que rebien l'alumnat autòcton i d'una altra tipologia social. I vam lluitar per fer un canvi i ho vam aconseguir. Vam canviar el nom també, vam lluitar molt i ara és l'escola Poble Sec i ara és una escola estimada, una escola rica, una escola amb la diversitat, perquè la diversitat és la riquesa.